El govern ha tancat acords amb els principals operadors turístics alemanys per incrementar la promoció de les Illes Balears en els propers mesos, que es consideren crucials per aconseguir una temporada acceptable. És un dels anuncis que ha fet Francesc Antich durant el Dia de les Balears a la Fira ITB, on el president ha coincidit amb el cap de l'oposició, José Ramón Bauzá, i les màximes autoritats de les illes. Empezamos a ver los primeros síntomas de recuperación, a pesar de estar en una crisis, metidos en una crisis internacional muy importante. Tant el govern balear com el secretari d'Estat de Turisme han fet una crida a incrementar la qualitat dels establiments i a no rebaixar els preus en una temporada que es preveu de transició. S'està confirmant un signes de recuperació, però encara 2010 jo crec que serà un any de transició cap a la recuperació. Antich ha anunciat a Berlín la creació enguany d'una gran plataforma d'internet que, segons ha dit, serà capdavantera al món i que inclourà tots els elements del sector. La visita oficial de Francesc Antich a Berlín, la primera que realitza un president balear, ha fet la primera escala a la seu de la Secretaria d'Estat de Relacions Exteriors. Antich ha traslladat al secretari d'Estat, Wolf Born, el missatge que les Balears no només contemplen Alemanya com un mercat turístic, sinó com un soci estratègic amb el qual es vol consolidar les relacions.